Bona tarda, nois. Bona tarda. Tu ets l'Oleguer Preses, membre de la Casal Can Capablanca, i ara vas a les llistes de la CUP al Parlament. Sí. I tu, Sebastià Ruiz, Correcte. professor d'institut, activista energètic sabadellenc. Estem a la Granja del Pas. Per què? Bé, perquè és un lloc de Sabadell on es veuen perfectament instal·lacions renovables i som conscients que davant de la crisi socioambiental en la que ens trobem cal un canvi radical de model, i aquest canvi de model en termes energètics passa per un model 100% renovable, per un model distribuït arreu del territori, per un model participatiu, on la ciutadania sigui molt més conscient del que es produeix, del que es consumeix i de com es gestiona l'energia, i un model no regit des de l'òptica mercantilista, sinó on es consideri l'energia com un dret bàsic i que sigui accessible per tothom. I en aquest sentit tenim casos molt clars, no? Com les cooperatives energètiques o les comunitats energètiques. No? Sí, la ciutadania se pot organitzar al voltant de les cooperatives o de comunitats energètiques per tant de gestionar la seva pròpia energia, d'alguna manera. Energies renovables en aquest cas. En el cas de Som Energia, per exemple, que és una cooperativa sense ànim de lucre, doncs els socis són els que prenen les decisions del preu, del funcionament de la cooperativa, i l'igual amb les comunitats energètiques que es podrien situar més a les ciutats.